Bona tarda, fanoquis. Soc el Fran, voluntari dels divendres a l'hospital. Per avui us proposem que us convertiu en artistes. Sabeu què és la Cow Parade? És una exhibició pública que ha estat mostrada a grans ciutats de tot el món. La idea és molt senzilla. Diferents artistes decoren escultures en forma de vaca o altres animals i s'exhibeixen pel centre de les ciutats, a llocs públics com estacions de metro, parcs o carrers importants. I així, les grans ciutats s'omplen de color. Us proposem colorejar animals i formar part d'aquest gran projecte. Si no teniu la figura d'un animal, podeu fer la silueta en un full i decorar-la. Ens envieu les vostres creacions. Aquí baix, a la descripció d'aquest vídeo, trobareu els correus on podeu enviar les vostres obres d'art. Una forta abraçada.